fa molts anys que vaig conèixer la Valí i tinc que dir que els anys que més el vaig tractar van ser dels més feliços de la meva vida. La Valí era més gran que nosaltres llavors i ara el moment de la transició. Jo el recordo ja la primer Sant Jordi, amb democràcia, quan traia la senyera, veure'l amb ell i la seva dona, ho veiem d'una casa davant, traient la senyera i aquella felicitat, no? I conèixer la Valí ha sigut important a la meva vida, perquè vam lluitar junts, però com feia ell sempre, era allò amb el somriure de la revolta. Rèiem tant, ens ho passàvem tan bé, i la Valí sempre tenia anècdotes. I mai se li acabaven. Algunes repetia el proper sopar, però no gaire, les explicava sempre de l'exèrcit republicà d'abans, de l'exili de Mèxic, sortia sempre el seu cunyat, ens explicava, ens ho rèiem molt, però la Valí, que s'ho sabia passar bé, però sabia també lluitar pel país, pels drets humans, per tantes coses, ens va fer una auca, que m'ha fet il·lusió portar-la, el text de Pere IV i els dibuixos d'aquesta auca tan maca de la Valí, això ho va fer l'any 79, a finals del 79, que es va utilitzar per l'any 80, i és curiós perquè jo aquests dies, pensant en la Valí, que l'enyoro molt, m'ho mirava i veig que la major part de coses que tant la Valí com el Pere IV ens posaven aquí, del país, el que havíem d'aconseguir, podia haver-les redactat ahir la nit i diries, carai, de quina actualitat són. La monarquia, els banquers, tot quantitat de coses. I jo crec que la Valí, per una banda, a veure, per una banda estaria trist de veure que tants anys després encara no hem aconseguit moltes de les coses que al morir Franco pensàvem que serien tan fàcils i que ja ho tindríem, i en canvi, potser estaria molt feliç, ell que era una persona positiva i per tant sempre agafava la part bona de les coses, de veure que tot allò pel que vam lluitar s'hi segueix lluitant ara, però que som molta més gent. Perquè per la Valí una de les seves il·lusions aquesta vida, no la va arribar a veure, era la independència. I llavors érem quatre gats, però si ara veiés el gruix, la importància de la gent de la societat catalana que demana allò que llavors semblava que era impossible, que era una utopia, i a més la Valí, jo diria que era dels potser que tenia més edats de tots nosaltres, però de fet era el més jove de mentalitat. Totes aquelles coses que li enxufam, ell s'ho prenia en seguida com a cosa seva, el feminisme, els drets de la dona, els drets dels homosexuals, l'ecologia, i tot això fa molts anys, quan encara no, aquests temes no eren tan de moda, i avui són els temes actuals per aconseguir una societat millor, no? Els drets humans, els drets del nostre país. Per tant, jo voldria recordar ara que la Valí compliria 100 anys, mare de Déu, 100 anys, quan dius, estic segura que si visqués, de mentalitat seria el més jove de tots i seguiria lluitant per tot allò, el temps no passava per ell. Però sí li voldria dir a Valí, ens fas molta falta, avui encara necessitaríem al costat. Tu no hi ets, però les teves idees sí.